arriba, Santi Mina arriba, Santi Mina arriba, Santi Mina, gol. Y gol. Golejador, Santi Mina, gol. En el 34 que abre el marcador. Ahí la pilota Paulista, Santi Mina. Toma. Gol. En el minut 16 d'esta segona part per a marcar el segon gol, el que pot rematar la victòria del València. Rodrigo Sol, Kevin, gol! Gol! Kevin Gameiro, gol! El tercer gol del València per a rematar la victòria, el partit.